Bé, per crear un selector amb el PIN-CC, el que hem de fer és anar a Herramientes, a la finestra d'Herramientes, seleccionar Gràficos i obrir la carpeta de Symbol Factory Graphics. És la primera carpeta. I en aquesta carpeta, com que les nostres pantalles són monocrom, agafarem el Symbol Graphic Symbol Graphics 4 colors. Obrim aquesta carpeta i la primera subcarpeta és la de 3D Push Buttons. Obrim aquesta i ens trobem a la finestra de sota tota una sèrie de gràfics per polsadors, selectors, etc. Aquí podrem escollir quins dibuixos ha de tenir el nostre selector en off i en on. Triarem aquest seria per al nostre gràfic amb off i ara triarem el nostre gràfic, que serà aquest d'aquí, per l'on. Són molt grans, el que hem de fer és reduir-los el seu tamany perquè no ens ocupin tota la nostra pantalla i haurien de ser idèntics perquè quan s'apagui un s'activi l'altre fent correcte, un sobre l'altre. Ara els hem de configurar perquè quan la variable que vulguem activar es posi a 1, aparegui el gràfic on, i quan la variable es posi a 0, aparegui el gràfic off. Bé, anem a configurar doncs el gràfic per quan està off. Cliquem sobre aquest gràfic d'aquí. Anem a propiedades i a animaciones, on posa visibilitat, li diem quan ha de ser visible aquest gràfic. Doncs, si volem canviar la seva visibilitat, hem de posar activado. Quina variable el farà visible? Posem visible, doncs seleccionem la variable que l'ha de fer visible. En aquest cas podríem generar-ne una nova, que seria doncs el selector out. Que seria d'un PLC i seria tipus booleana i doncs seria la V0.0. Anem a acceptar. I aquest gràfic que tenim amb el selector off serà visible quan la variable selector off estigui entre 0 i 0. L'altre gràfic hem de fer exactament el mateix, però ha de ser activat, és a dir, el gràfic ha de ser visible quan la variable selecció auto estigui entre el rang 1 i 1. Doncs ja els podem posar un damunt de l'altre. Ara el que ens falta és posar-hi un pulsador que faci la funció d'activar i desactivar aquesta variable. Anirem a objetos bàsicos, seleccionarem botó, farem un botó tan gran més o menys com el selector i en les seves propietats li direm que ha de ser invisible perquè ha d'estar damunt dels selectors, que el nivell ha d'estar 1, ha d'estar a davant de tot, perquè quan nosaltres posem el dit seccioni primer el pulsador i els gràfics queden al darrere, i hem d'anar a eventos, on a l'evento pulsar el que hem de fer és que activi el bit del selector auto en el processament de bits i perquè ens vagi activant i desactivant aquest bit cada vegada que pulsem farem servir la funció d'invertir bit. Invertir bit, li diem a quina variable el selector auto
Hem de fer clic i ja queda activat. Ara el posem a sobre. Ja tenim el nostre selector. Ens ha quedat molt amunt. Si en cas el deixarem una miqueta més. Ja el tenim, el nostre selector configurat. Per provar el seu funcionament, doncs ho podem fer amb el simulador. Hi ha un simulador, cliquem el simulador, ens posa en marxa. I podrem comprovar si funciona bé o no. Ara s'està generant, convertint les imatges. Ara es posa en marxa el simulador. Ara tenim aquesta primera pantalla que ens simula la pantalla real. Anem a variables. Diem quina variable volem visualitzar. I posem en marxa aquesta variable. Ara en aquest moment el valor actual és 0. I quan jo cliqui en el selector, es posa 1 i queda el selector a 1. Quan torno a clicar, es posa 0. He comprovat que funciona correctament. I ja està, ja hem configurat un selector. En el selector també podem fer que a part d'activar una variable, desactivi la variable dels selectors de manual. Això ho posaríem aquí sota, aniríem aquí i diríem desactivar bit i li diríem quin bit del selector de manual o pas a pas volem desactivar. Si és que volem fer la funció de que quan s'activa un selector es desactivin els altres. I ja està.